En relació a l'arbrat urbà, el nostre grup i un gruix important de mataronines i mataronins voldríem conèixer alguns aspectes claus sobre el seu manteniment i reposició. Quin criteri segueix l'Ajuntament a l'hora de decidir la tala d'un arbre de la via pública? Quin és el termini mitjà per la replantació d'un arbre després que se n'hagi retirat un? Sabem que existeix un catàleg oficial d'espècies d'arbres de Mataró. En aquest catàleg s'està considerant el canvi climàtic a l'hora d'escollir les espècies de replantació? Es prioritzen espècies més resistents a la sequera i adaptades a les condicions climàtiques futures? És important que els carrers tinguin arbres, reducció de soroll, regulació de la temperatura, verdificació de la ciutat, millora de qualitat de l'aire, socialització i promoció del veïnatge. Des del 2019 no hi ha una plantada general d'arbres, que en l'últim CIM es va aprovar replantar 750 arbres. Vostè ha dit que triguen entre 6 mesos i 13. Si no vaig errada, en el carrer del Cos han trigat 3 anys. Durant aquests 12 mesos, pensant que són 12 mesos i no són 3 anys, que tenim informació que han estat 3 anys, els escosells queden buits, amb el perill que els veïns caiguin, que hi hagi herbes, que estiguin mal cuidats. Això és un tema que s'hauria de controlar molt més. Tenim, per exemple, a l'avinguda Puig i Cadafalch, a l'alçada de la urbanització Sant Salvador, hi ha aproximadament 12 escosells buits, al carrer Esteve Albert, a l'avinguda Corregiment, al carrer Colón, hi ha 6 als Països Catalans, a l'Illa Cristina, a la Riera, i porten més de 12 mesos. Potser hauríem de posar-hi fil a l'agulla en aquest tema. A més d'això, hi ha pendent de revisió el Pla Director d'Infraestructura Verda de Mataró. En quin estat està? Moltes gràcies.